Si busques un espai per evadir-te, relaxar-te i descansar, Somni Fàbric, un indret màgic per connectar amb la natura. Hem transformat una antiga fàbrica de paper en un hotel singular, amb amplis espais naturals, spa especialitzat i un restaurant amb cuina experimental del Matarranya. Gaudeix d'una estada romàntica o d'un bon àpat a Somni Fàbric, a Valderroures. Més info, somnifàbric.com. Donem la benvinguda a una nova edició de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Cinc famílies d'aquí, de casa nostra, de les Terres de l'Ebre, es troben estos dies fent un intercanvi amb famílies alemanyes, concretament de la regió de Turíngia, amb les quals hauran de conviure durant uns quants dies, durant pràcticament tota la setmana. Es tracta d'una activitat subvencionada pel mateix govern de Turíngia i que a nivell del nostre territori ha estat coordinada, ha estat organitzada per l'associació Obre Tebre. Senyora Susana Ibáñez, molt bon dia. Bon dia. Susana Ibáñez Aguado és la coordinadora justament d'aquesta entitat, d'Obre Tebre, que com dèiem és la que ha coordinat l'activitat. Abans que res, senyora Ibáñez, explica'm-nos qui sou Obre Tebre, quins són els objectius que perseguiu. Obre Tebre és una entitat sense ànim de lucre que va ser creada l'any 2005 precisament per un grup de persones que érem joves que havien participat ja en un programa europeu i actualment la nostra organització treballa en tres principals programes, que són el de mobilitat internacional, que treballem en l'objectiu de que el jovent del territori se pugui formar a través d'aquests programes de mobilitat, agafar experiència en pràctiques o tindre una experiència vital a través d'un cos europeu de solidaritat o també a través d'intercanvis de l'Erasmus que pretenen i tenen aquest objectiu d'unir joves de diferents països per tal de treballar els valors socials, no? Com la tolerància, el respecte, l'empatia, no? I a la vegada aprenen sobre una temàtica en comú, com podria ser, doncs, per exemple, el tema sobre medi ambient o agricultura o art o mass media, no? Hi ha diferents propostes que poden sortir als joves i que es poden aplicar en aquests intercanvis juvenils. Per una altra banda, treballem en l'aspecte, en la temàtica de la formació, en el programa formatiu, en el qual tenim dos projectes principals, que són el programa d'agricultura ecològica, que li diem Mà Social, que ja portem 8 anys realitzant-lo aquí al territori, que ajudem als joves a formar-se en aquestes competències en agricultura, i a la vegada els ajudem, una vegada han acabat aquest curs, aquesta formació, els ajudem a buscar feina també al territori. I per últim, tenim el programa de local, no? De voluntariat local, de crear xarxa a l'entorn, a través del programa principal que és Entremots, que és un programa de l'aprenentatge del català a persones nouvingudes, principalment, i en persones que doncs, viuen aquí al territori i parlen el català. Este programa està recolzat pel Consorci de Normalització Lingüística de Tortosa i rep el finançament de la Generalitat. No he comentat que estem ubicats a Roquetes i que els principals usuaris d'este últim programa són les persones principalment de la comunitat marroquí berber que aprenen la llengua. Ara tot seguit parlarem de cadascuna d'aquestes branques, diguéssim, o d'aquestes propostes, no?, que ens fan des de la seva associació, des d'Obre Tebre. No obstant, i centrant-nos en primer lloc amb el tema que avui ens ocupa i que ens agradaria que ens expliqués aquesta activitat que presentàvem, aquest intercanvi amb famílies alemanyes. Com està anant, Susana? La veritat, una meravella.
És una experiència que mai abans, en els quasi 20 anys que portem treballant al territori en aquest tipus de programes d'intercanvi, mai s'havia fet. És la primera vegada que hi participem. I molt contentes, demà ja acabem, però cal dir que, bueno, per part de l'entitat Naturfreuden, que és l'entitat que ens acollís aquí a Tondorf, a Turíngia, tenen, bueno, una planificació molt bona per tal de que les famílies i els seus fills i filles se puguen conèixer. Han fet, bueno, moltes activitats, no? Pensem que l'objectiu també són els nostres fills i filles, jo també viatjo amb els meus fills, i que pues, coneguen altres realitats, ja s'acostumen, no, a conèixer altres llengües des de ben petits, no? Que s'enfronten a aquesta realitat. I la veritat, veiem que estan disfrutant. Demà ja s'acaba, demà ni me'n recordaven que marxem, no? Imagineu-vos com que bé estem els catalans, els ebrencs, en aquesta experiència. I bé, el que fem és, estem tenint diàriament, com us he comentat, un planning d'activitats. Fem des de taller de pa, ara mateix està el grup aquí amassant el pa i fent la mantequilla típica d'espècies d'aquí de la regió. Hem fet tallers de cosir, tallers de fusta, els xiquets i xiquetes han fet un joc en fusta, en totes les eines. Bueno, després també hem fet excursions, ahir mateix vam anar a Erfurt, que és la ciutat més gran d'aquí, la capital de Turíngia. També hem fet excursions a la muntanya. Bé, no parem, la veritat, no parem. I també hi ha aquests espais, aquests moments de compartir, no? Vam fer una tarda de... un matí, perdó, de presentació cultural de Terres de l'Ebre, en el qual, pues, bueno, vam explicar les nostres tradicions, a nivell de música, a nivell de cultura en general, el menjar... on estem, sobre la llengua, no? Perquè moltes persones, doncs, bueno, desconeixen que a Catalunya es parla català i que doncs, bueno, tenim este regal, no? d'entendre dos llengües diferents i bueno, va ser, la veritat, una experiència. És un problema la comunicació amb les famílies alemanyes, ho dic per l'idioma, bàsicament. Mira, al principi sí que veiem, no, una mica, jo crec que més que un problema és un repte, no? A vegades pensem que perquè hem de parlar l'anglès, no? Tothom hauria de parlar l'anglès o tothom hauria de parlar certa llengua i no és així. Llavors, la comunicació es dona de diferents maneres. Si les persones se volen entendre, es poden entendre. Evidentment, potser no podem arribar a temes profuns, però en una convivència com la que estem fent ara, pues, és molt pràctic poder-nos comunicar. Fem servir les eines tecnològiques, això també cal dir-ho, no? El Google Translator. I també tenim, sobretot, molt important, dues persones, que són Jordi i Maribel, que ells parlen alemany i estan constantment traduint i ajudant-nos a entendre-nos entre uns i altres. I, evidentment, quan se tracta de crios i xiquets i xiquetes, aquí la comunicació és més, el tipus de llenguatge que utilitzen és més corporal i bueno, a vegades no fa falta tindre un gran nivell d'anglès, no? per a poder connectar amb l'altre. Dos preguntes molt ràpides. La primera és, les famílies alemanyes hi han vingut aquí, a les Terres de l'Ebre? No. Però en elles també era la primera vegada que fem aquest intercanvi. Elles, de moment, no podran vindre a les Terres de l'Ebre perquè qui finança aquesta activitat és el govern de Turíngia i per tant, la de finançar aquí en aquesta regió, concretament a Turíngia, no? No poden inclús anar a una altra regió. I no, però ha nascut l'interès de visitar-nos. Moltes famílies ja ens han preguntat que quan podríem vindre a Terres de l'Ebre, que quan seria possible, pues això, no? poder tornar-nos a veure, perquè demà ja acabem i hi ha una mica així de tristor, de ganes de poder continuar aquesta experiència tan xula que estem vivint aquí.
I en vista d'això i d'aquesta experiència tan xula que estan vivint a Turíngia, és possible que Obre Tebre per a properes edicions, per a propers anys, pugui buscar repetir aquesta experiència o, si més no, alguna experiència similar? Sí, sí, evidentment no ho descartem. De fet, nosaltres ja treballem en intercanvi juvenil i en apropar aquests programes europeus que a vegades costen d'aplicar a les entitats petites locals. Nosaltres ja estem treballant en altres organitzacions locals, com pot ser ara mateix en un projecte internacional en Espai de So a Tortosa, i també treballem en la mobilitat. Tenim a 10 entitats de Tortosa i Roquetes que estan acollint joves internacionals per un any, no? Però concretament el programa d'intercanvi de famílies, cap programa d'Europa, ni l'Erasmus, ni el Fons Social Europeu permet aquesta mobilitat, però nosaltres apoyarem aquesta iniciativa per a que des del Parlament puguem fer força i aprovar el nou programa Erasmus en aquestes possibilitats, perquè això començarà com a pioners, ho faran Naturfeuden, que és l'entitat d'aquí, i nosaltres els recolzarem, evidentment, perquè se donen, comencem a parlar de que els infants petits que han participat en aquest projecte, com pot ser doncs, bueno, a partir de 7, 8, 9, 10, fins a 16 anys, començarà a tenir un primer contacte juntament amb les famílies. No? Això és la cosa bona, que poden començar a entendre a l'altre, no? Des d'acollir-lo a casa, que d'una forma, estem parlant que hi ha famílies que de diferents en tipus de recursos i que Europa això ho pot finançar. No, no estem parlant d'unes vacances per a que mantengueu de sol i platja, consumistes en les quals ens passem el dia de compres, no? Ben al contrari, estem creant juntament en totes les famílies creant un camí per als nostres fills, no? Que és el respecte a la natura, el conèixer l'altre des d'un altre punt de vista, el respectar-nos uns als altres independentment dels estudis que tinguem o la formació que tinguem, no? I crec que això és el millor que pot regalar als nostres fills, no? I als joves, no? Que l'obertura, no? L'obertura de ment i de conèixer Europa, no? Des de la convivència. De fet, tornant a l'inici de l'entrevista, quan repassàvem les diferents activitats, els diferents projectes que esteu fent des d'Obre Tebre, de fet, vosaltres disposeu d'una oficina de mobilitat on oferiu aquest servei tècnic especialitzat d'assessorament a entitats, administracions i a joves que vulguin buscar això, vulguin buscar la mobilitat internacional. Sí, aquesta oficina que està finançada per la Generalitat de Catalunya, cofinançada, millor dit, consisteix a que cada divendres oferim una atenció més individualitzada a les oficines joves de cada comarca, Terra Alta, Montsià, Ribera d'Ebre i Baix Ebre. Ens desplacem allà, parlem amb els tècnics, ells ens deriven jovent de la comarca. El que fem és assessorar-los de cara als programes existents, perquè nosaltres sempre diem, no? No som una agència de viatges. A vegades se confon, no? El viatge com un viatge purament turístic, i no tinc res en contra del turisme, sinó que cal entendre que la nostra mobilitat és sortir de la zona de confort en un acompanyament conscient en quant a que el jove quan viatja o les persones quan viatgen van a fer uns aprenentatges, hi ha unes competències que tenen que adquirir, se'ls prepara per exemple, no? Podem posar el cas del Cos Europeu de Solidaritat, en el qual el jove pot viatjar fins a un any a una altra entitat, sempre ha de ser social, i vull dir que pot treballar en persones grans, en jovent, en mediambiental, esportiva, però mai pot ser una empresa. I este jove, durant aquest aprenentatge que fa, aprèn una nova llengua, però també conviuen joves d'altres territoris i, a més, treballa en aquesta organització, que pot treballar
en diferents àrees, no? Des d'atenció directa als usuaris d'aquella organització o en la part de disseny, o hi ha diferents tasques que poden realitzar. No sé si comentava això ara directament, però la idea és que tots els programes que se realitzen tenen un trasfons, no? No és fer per fer. Justament, entre aquests programes, esteu desenvolupant, també ho comentava al principi vostè, el del voluntariat per a recuperar finques amb valor social, no? Una finca com, per exemple, la de Sant Antoni, que em sembla que ja porta uns quants anys treballant, no? No molt, la veritat. Portem 2 anys. La finca de Sant Antoni és un espai social, mediambiental, així volem que sigui. Estem treballant en aquest projecte, és un projecte gran, perquè la finca té aproximadament 4 hectàrees i allí hi ha molta feina a fer. I a més, a banda de la finca, està l'allotjament. Actualment, totes les persones que passen per la nostra entitat s'allotgen a la finca, a la casa, i és un espai comunitari, és a dir, les habitacions se comparteixen, l'espai del menjador i de cuina se comparteix i també les tasques de cuidar la finca. A més, estos joves, a banda de tindre aquesta convivència allà, relacionada en el cultiu, perquè a vegades ens trobem joves de tot, no? Pensem que tots saben que és una tomatera i saben embotellar tomates. Doncs no, vull dir, és una realitat mediterrània i, a més, de zones rurals, no? No tothom té un hort o no tothom ha aixafat la terra, no? En aquest sentit. I, a més, que aprenen a base d'aquesta economia de subsistència, del que us comentava, no? D'embotellar o de collir les seves pròpies taronges i, si convé, pues, fer sucs o mermelades. També treballen sobre unes 30 hores a projectes socials a Tortosa, com podria ser l'Ajuntament de Tortosa, el Punt Jove, o l'Institut de l'Ebre, a Ferreries, també a Tortosa, o la segona volta a Roquetes, la Biblioteca de Roquetes, a Brot del Sud, a Atzavara Reals, Càritas, l'entitat l'Espai Blanquerna de Tortosa. Hi ha moltes organitzacions, actualment també s'ha sumat el GPEC, que està a Roquetes, en acollir aquests joves i perquè ajuden a implementar les seves activitats. L'objectiu final, disculpa, seria d'alguna manera el foment, no?, de l'ocupació juvenil, i vosaltres també acompanyeu els joves en aquesta tasca d'inserció laboral, no? Sí, té una doble vessant. El voluntariat europeu té aquesta vessant d'adquirir noves habilitats, que a vegades ens trobem joves que potser han estudiat una carrera o un cicle, el que sigui, però que no troben feina i que volen també descobrir allò que els agrada, no? Perquè potser ens trobem un estudiant, actualment tenim 2 joves que han estudiat arquitectura, un noi de Turquia i un noi italià, que no troben feina al seu país i que volen provar si els agrada el tema d'atenció al jovent, no? I ara actualment estan treballant durant un any en 2 entitats socials realitzant este tipus de tasques. Este és un dels 2 objectius, però l'altre és que aprenguen la llengua. Estan també practicant català, aprenent català, fa poquet que han arribat. Molts joves venen en nivell de castellà ja, perquè l'han après al país d'origen, però també nosaltres ensenyem el català. Que sàpiguen com viure. Els adults, quan veiem, no? Quan treballem en els nostres programes, a vegades tenim una tendència de veure les coses basades en la nostra pròpia experiència i els temps canvien molt ràpidament. I sí que és cert que hem notat en el pas dels anys, ja, com he comentat anteriorment, portem quasi 20 anys treballant en aquest tipus de programes, que hi ha uns canvis d'actitud i de formes de relacionar-se. Actualment el jovent treballa de forma més individual i el que volem també és que aprenguin a treballar
de forma conjunta, perquè és, és una cosa bàsica, no? Anem a treballar o quan convivim, no? En els nostres pobles o ciutats o famílies, no? I la veritat és que doncs, bueno, per a nosaltres és un repte també, perquè doncs, bueno, molts joves estan acostumats a fer-se sordinar i no pensen en que conviuen en 10 joves més, o a l'hora de la neteja, o a l'hora de, bueno, de, inclús d'arreglar-se el seu propi material, de canviar una roda de bicicleta, o de bueno, són coses que si no te les han ensenyat, perquè les veus a casa, quan vas a fer aquest tipus de programes ho has d'aprendre, no? I nosaltres també treballem perquè siguin autònoms i autosuficients. Ens queda poc temps d'entrevista i no volia deixar l'ocasió de parlar també d'aquest projecte Entre Mots, per fomentar les parelles lingüístiques, que vosaltres també participeu, no?, d'este projecte. Ràpidament, en 30 segons, explica'm-nos en què consisteix. Pues, Entre Mots consisteix a que una persona que parla català pugui ensenyar a una altra que no el parla. Com? D'una forma molt pràctica. Se pot fer de forma oral i se queda pues, dos vegades a la setmana, una, depèn de la disponibilitat de les dues parts. No es necessita un nivell de català per a ensenyar, perquè estem parlant de que són persones que tenen coneixement zero i el que també té un doble objectiu este programa, no només aprendre català, sinó facilitar la inclusió al territori de persones que venen d'altres països. És un programa que nosaltres també portem ja prop de, potser diria, 10 anys fent-lo, i que enguany sí que hem notat un canvi molt gran en el nombre de persones inscrites. Enguany hem tingut 120 inscripcions, de, principalment dones, com us he comentat abans, d'origen amazic, i que se fa conjuntament ja des de fa un any en la col·laboració del Consorci per a la Normalització Lingüística de Tortosa, evidentment en l'Ajuntament de Roquetes, que sempre està allí, i també hem rebut enguany el suport de la MD de Jesús en el tema dels espais. Parlo de l'Ajuntament de Roquetes com la Biblioteca de Roquetes. I ara, també sí, ara, hem tingut per a... de Cànes de Roquetes, perdó. No, ara diria que ara sí, per acabar, de tot el que hem parlat avui, començant per aquest intercanvi que esteu fent a Turíngia, però també passant per la recuperació de finques o este projecte Entre Mots, o també el que comentàvem de l'acompanyament a la mobilitat internacional dels joves. Si algú vol saber què és el que feu a Obre Tebre, per veure si li interessa algun d'aquests projectes, on se pot adreçar, com ho pot mirar? Pues, nosaltres estem a Roquetes, al carrer del canal número 11, primer pis. Sempre us aconsellem que abans de vindre, perquè a vegades sortim a fer xerrades o estem en mobilitats com esta, ens escrigueu, ¿vale?, un correu electrònic o també a través del WhatsApp. El nostre correu electrònic és obretebre, tot junt, @sinergia.org. Us podeu trobar a la web, a Instagram i a Facebook. I res, podeu també, si sou d'altres comarques que no esteu al Baix Ebre, contactant les vostres oficines joves. Des de l'oficina jove estaran encantats de poder concertar aquesta cita en nosaltres i us ajudarem en el que faci falta. Susana Ibáñez Aguado, coordinadora d'Obre Tebre, moltes gràcies per explicar-nos avui totes les activitats que feu. Esperem que aquest intercanvi, que el qual per dissort, per a vosaltres li queden poques hores, acabi bé. Me sembla que demà teniu també un dia força intens abans de tornar cap aquí, cap a les Terres de l'Ebre. I t'agraïm moltíssim avui que via trucada ens hagués atès a l'espai l'entrevista de Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies a vosaltres per dedicar-nos aquesta atenció. I a tots vostès, només en resta, com cada dia, agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí a Canal Terres de l'Ebre.